Donem la paraula als grups, PSC. Bé, bona nit. Bueno, jo diria que després d'haver vist la documentació que ens han presentat, que realment no és completa i a vegades voldríem tenir molta més informació de tot, en realitat, això ja se'ls havia dit. I després d'haver-hi pogut treballar una mica, la conclusió és que modificacions de crèdit s'han de fer sempre, perquè durant l'any se n'han de fer diverses, però aquesta realment és una macro modificació de crèdit. Aquí és una autèntica perdigonada, hi ha moltíssimes partides que s'han de tocar, amb algunes diverses hi podríem estar molt d'acord, amb els altres no n'hi estaríem tant, perquè per exemple amb la partida, aquí la posen com la A, que es deu referir bàsicament al grup 1, és una partida que s'ha hagut de modificar bàsicament perquè s'ha fet una sèrie d'acomiadaments improcedents i llavors són persones que se'ls ha hagut d'indemnitzar i llavors aquestes persones han estat substituïdes per unes altres. Vull dir que si parlem d'un govern d'austeritat, doncs això, aquesta partida concretament, aquesta acció no és una acció molt d'austeritat. La partida d'enginyers també, enginyers i aparelladors, aquesta partida, quan es va al juny, en realitat sí que hi havia un 61% pagat, però hi havia una gran part de projectes ja pagats, vull dir que... I aquesta partida passa, o sigui, aquesta partida d'un total de 170.000 euros, l'incrementem uns 53.000, o sigui, de 170 que hi havia, incrementem uns 53.000. Cosa que nosaltres considerem que realment no és una política d'austeritat. Després també la partida de festes és una partida que al final acabarà amb 185.000 euros, crec. És una partida que realment tampoc s'ha demostrat gaire austeritat. Quan els pobles veïns, per exemple, tenien una orquestra i aquí hem continuat amb les tres orquestres de primera divisió i primeríssima de Champions League. I esclar, llavors, lògicament s'ha de fer modificació de partida. Per l'altra part, els serveis de neteja, doncs, suposo que deu haver estat necessari, perquè realment sí que hi havia nous edificis per netejar, encara que l'increment d'un 40% sembla, és un increment molt i molt potent. I pel de més, la partida de reparació de carreres i camins és una partida que s'incrementa amb un 58% d'un total de 97.000 que hi havia, pugem un 58.000, o sigui, pugem un percentatge també extraordinari. Pel de més, jo la valoració que em faria és que sort que tenim la vida de l'autopista, que just es va cobrar el mes de juny quan hi va haver el canvi de govern, sort que tenim la vida de l'autopista, si no, no sé com ens ho hauríem fet. Només aconsellar que realment amb la que està caigent i tal com està la situació, no solament a Catalunya, a Espanya, sinó a Europa, i pràcticament diguem a Europa, jo crec que haurem de ser molt i molt curosos a partir d'ara, i aquest Ajuntament s'haurà d'ajustar en el que el pressupost s'hagi acordat. Nosaltres, per tots aquests temes, nosaltres aquí votarem en contra, perquè hi ha temes també que potser podríem haver votat a favor, però no hem tingut temps suficient per poder repassar tota la documentació, perquè a la partida la modificació, he dit que és una macro modificació, que hi ha moltíssima documentació i no ens ha donat temps tampoc. Gràcies.